Pues, a primeries del 1984 estaven reunits 14 o 15 famílies d'ací del barri i acordaren comprar una imatge de la Mare de Déu dels Desemparats. Total, que la compràrem i des d'entonces pues, estem començarem a fer la festa i actualment ne som 185 socios i sòcies. Pues l'associació ha canviat perquè ha tingut èpoques molt diferents. La primera va ser una època molt familiar. Se formà per la unió dels veïns, però teníem una barbaritat de persones simpatitzants que ens han ajudat sempre, sempre, sempre. Han passat moltes persones per l'associació, directives, a cada un ho ha fet com ha pogut. Jo sempre dic que ho han fet cada un el millor que han sabut. No se trata de corregir a ningú. El motiu de formar la Comissió de Festes del Tremolar, que així se diu des de que se fundà, fon la il·lusió que tenia el barri del Tremolar de tindre festa pròpia. I va ser en honor a la Verge dels Desemparats. I jo, com a persona nascuda en este barri, vaig ser la fundadora junt a la meva família. Pues mira, contentíssima. Tots agarrarem una alegria enorme, perquè se ho esperaven, després de tants anys se ho esperaven. I què te puc dir més? Pues jo estic molt contenta perquè tenim una directiva molt completa, molt bona, molt familiar i estem luchant per fer la festa. Hay muchas, pero por ejemplo, recuerdo una que se ha convertido en una tradición, que fue la de entrar per la Mare de Déu, per la séquia, en barca, i s'ha convertit en una tradició. El més bonic és que això continua, seguim estant viva. Quan arriba així, li cantem al baix, fem balls, i entonces ve personal de tots els puestos, d'Alfafar, de Castellar, L'Oliveral, Pinedo, això s'ompli de personal.